La rateta arbequina era llesta i espavilada. Sempre anava amb la seva càmera penjada al coll, perquè heu de saber que per guanyar-se el pa i el formatge feia una fotografia rere una altra. Sí, la rateta arbequina era fotògrafa. Vivia a ciutat, a Tortosa, i compartia pis i les tasques domèstiques amb una oca i un conill. Aquell dia era dissabte i la rateta es pensava que es mereixia un bon descans. Només havia d'anar a fer unes fotos al casament de sa cosina. No sé. No m'acaba de convèncer el nove de ma cosina. Semblen d'aquells que tiren la pedra i amaguen la mà. Sa cosina havia tingut molt clar dir-li que no ha quedat manso que li anava sempre al darrere. Ja se sap, els gats se mengen a les rates i es casava amb un ratolí que... no sé. Oh, el conill encara no és curat i la rentadora està encara per estendre. Oh, però si jo m'he granat les escales i esta setmana em toca a mi. Oh, un bitllet de 50 euros, un bitllet de 50 euros, un bitllet de 50 euros, que em faré que no em faré de tants dinerets. La rateta arbequina se'n va anar a la boda de sa cosina. Au, ja està. Feina feta no fa d'estor. I ara a fer dissabte, vull dir, a fer festa. Ja ho sé, em compraré uns patins i així podré tornar a casa patinant. La rateta arbequina se va comprar uns patins xulíssims. I patina que patinarà va arribar a casa.
com si fos una aleta o parapent. Sí, és fantàstic. Si el poses cap per avall, potser podria funcionar com una barca. Ho puc provar? Jo, si vols, te dono esta canya de pescar. Ok, me sembla perfecte. Moltíssimes gràcies, que divertit. La rateta Arbequina se n'anava cap a casa quan de cop, davant de la terminal, va començar a sentir una veu esfereïda que demanava ajuda des del balcó. Una rateta intentava escapar de les urpes d'un ratolí. Ja m'has fet enfadar! Ara verà! Però què fas? A mi no em pegues! Vine cap aquí! T'he dit que no em pegues! Deixa'm! Auxili, ratolí m'ha pegat! Auxili, ajuda'm, per favor! Però què passa aquí? Oh, si és la meva cosina! L'hem de salvar! Tira la canya, Arbequina! Sí, aguanta't fort, rateta! Va, que tu pots! En un no res van acudir un munt de veïns i veïnes. No podien permetre cap agressió a la rateta. Per què va maltractar? Perquè m'ha fet enfadar. Però què dius? No tens rateta a fer-ho. No et dona vergonya? Tu què t'has cregut? Com t'atreveixes a pegar-li? T'agradaria que t'ho fessin a tu? Deixa la nostra amiga rateta en pau. No se t'ocorreix que tornaré a ficar la mà damunt. Vés-te, no et volem tornar a veure per aquí. El ratolí, avergonyit, se'n va donar del que havia fet. Teniu raó, no ho faré més. Posant en marxa, ves a veure què has fet, a veure com podem solucionar-ho. L'Arbequina va portar la rateta a casa seva. Tot ja estava net i endreçat. L'escuranda feta, la roba estesa... Tranquil·la, rateta, ja està salvada. He passat molta temor. Ja saps que són els teus amigues. Sempre estarem al teu costat. No pot mentir que tot va passar. Pagarà fort. Bé, t'ajudaré. Nosaltres t'ajudarem. Moltes gràcies. Sort que puc cantar amb ell. I sabeu què va passar llavors? Que el conill els va explicar que al matí, quan havia sortit de casa per anar a comprar al mercat, havia perdut un bitllet de 50 euros. L'endemà, per celebrar que havia pogut salvar la rateta, van fer una gran festa. Amb 4 missatges de WhatsApp van convocar tot el veïnat i s'ho van passar molt bé. I el ratolí esperem i confiem que de veritat mai més se li ocorreix que tornar a maltractar la rateta, ni a esta rateta ni a cap altra. I ves aquí 2 vegades una altra rateta, la de la nova a l'escaleta. Sí, 2 ratetes, una altra rateta. La rateta d'este conte, la rateta Iris, era llesta i aixepida, com tantes altres ratetes. Vivia ben a prop de casa nostra. I ja sabeu que aquí, quan m'ho fa fort lo vent i dalt, tot s'ompli de fulles de terra o d'arena. Tra-la-la-la-la, agrega l'escaleta. Oh, un dineret! Podria comprar-me aquells cereals ecològics que venen a l'altra banda del riu. Que bons! O un llibre? Ai no, que ja n'en tinc molts. M'estimo més anar a la biblioteca i agafar un de préstec. Potser podria guardar-los per si necessito alguna cosa més endavant.
Jordi, me compraré una cinta de setí tan bonica que vaig veure l'altre dia a la Mayer. La rateta Iris se'n va anar al bosc. Vine a buscar, vine a trobar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine a buscar, vine a trobar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Quina cinta més bonica m'he comprat! Quines ganes de ballar que tinc! La seva alegria no va passar desapercebuda. Alguns animals del bosc es morien d'enveja, no paraven de criticar-la, però d'altres se n'alegraven de veure-la tan feliç. No és que sigui una presumida pussy, ni que busque marit. No sabeu entendre. Simplement estic contenta i feliç. Bon dia, rateta. Bon dia, gall. Mira, rateta, volia parlar amb tu. D'esta Mònica, m'estic set? Te puc fer una pregunta? Què et voldries casar amb mi, jo que soc tan bon fadrí? La rateta Iris no s'ho podia acabar de creure. Amb el gall gairebé no es coneixien i només s'havia fixat en si era guapa o no. I per què hauria de voler-me casar amb tu? Jo prometo ajudar-te en les feines de casa. Ajudar-me? Si visquéssim junts, a grana, cuina i renta, seria tan cosa teua com meua. No ets el tipus de parella que vull al meu costat. Bon dia, rateta. Bon dia, burro. Escolta, què te voldries casar amb mi? Jo que soc tan bon fadrí. Ja hi tornem a ser. La rateta Iris no se'n podia venir una altra vegada, però si en aquell burro ventós si el coneixia. I per què hauria de voler-me casar amb tu? Te veig sempre tan afaenada amb la casa, treballant també fora cada dia. Si te cases amb mi, podràs dedicar-te només a la casa. Jo ja guanyo molts diners. Seria molt millor per a tu. Sí, ho he sentit bé. El burro es pensava que la rateta estaria millor sempre a casa. No podia entendre que ella preferís ser lliure i independent. Per descomptat, no ets el tipus de parella que vull al meu costat. L'endemà, la situació es va tornar a repetir. Bon dia, rateta. Bon dia, ratolí. Escolta, rateta, estàs tan guapa amb el teu llacet. No pot ser! La rateta Iris no s'ho podia acabar de creure. Mai s'hagués imaginat que posar-se un llacet hagués portat aquelles conseqüències. He pensat
buscar, vine a trobar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna d'aigua. I va passar entre anades i vingudes al bosc, entre córrer, ballar i saltar, Entre anades i vingudes a la biblioteca, entre xerrades i riures, les ratetes se van enamorar. Com m'agrades, sí, tu també m'agrades molt. Oh, l'Arlequina està organitzant una festa per celebrar que vam salvar sa cosina de les urpes d'aquella agressor. Sí, anem-hi! Gracias.